Andrea Motis, benvingut al tram. Moltes gràcies. Porto tota la setmana pensant si et presentaries amb la trompeta o sense la trompeta. Mira, i hem resolt el misteri. Sí, sí, és que... Però no sé si és que l'has portat perquè venies a una entrevista o perquè els músics sempre aneu, bé, suposo que dins la seva funda, amb un instrument al damunt, per allò de protegir-lo una mica. Sí, és que si no, no sé què fer amb les mans i no sé com més, no sé. Sento més acompanyada. Bueno, si et ve de gust tocar, podem tocar. El que passa és que això és un transport públic. Segur que hi ha alguna ordenança cívica que ho impedeix, alguna cosa rara. Sí, però com que som els enxufats al tram, doncs potser podem tocar-ho. No, però sí que és veritat que els músics, clar, això no és un Stradivarius, tots els respectes. Que va, que va. Però no, mira, hi ha un moment... Mira si no... No, sí, mira, sí, aquesta sí que ho és. Mira. Ah, què posa aquí? Mira. Ostres. No sé si és... Em costa una mica de llegir. Stradivarius. Ah, sí? És el model Stradivarius. Perdona, sí, això existeix també en trompeta? Sí, però no té res a veure, però és un model de la trompeta. Vaja, jo em pensava que només eren violins o... Sí, no. Ostres, perquè la fama, diguéssim, entre cometes, mediàtica... Bé, aleshores, ara entenc per què portes la trompeta sempre a sobre. I clar, bueno, quan viatges o quan voles, deu ser molt fàcil, perquè la pots posar a la cabina, sí. I en general allò de tenir-la... Cap problema. Tenir-la ben controlada. Fins a quin punt estàs farta que a les entrevistes surti el tema de la teva precocitat? No, no estic farta perquè ara vindrà la crisi de la trentena i aleshores està bé pensar, recordar que encara sóc una mica jove. També et volia preguntar per la crisi de la trentena. No, abans ho deies en broma. Sí, no, sí. Però jo sempre dic que té caducitat, no? O sigui, sí. Que tant de bo que visqui molts anys, que pugui treballar molts anys del que treballo, que continuï, o sigui, que em vagi gran i continuï fent entrevistes. I penso, no sé, això, que té una caducitat al moment aquest on se'n veu jove i no tinc cap problema que la gent em pregunti també per la precocitat. Bueno, potser és que els periodistes són poc originals, també. algun dia, com veus entrevistes d'aquella època, perquè aquella època ja feies moltes entrevistes i, clar, tenies això, 14, 15, 16, 17 anys, et sorprèn molt o poc veure't aquella època, el grau de maduresa que ja tenies... No m'escolto mai. No l'has vist pensant, mai? Però no, mai m'escolto, no. Això que t'estalvies. Sí. Tinc la impressió que, al marge d'aquesta precocitat, tota la teva vida és música. O sigui, tu ets música, la teva parella és música, el teu pare és música, un dels teus avis era música... No, però... La teva germana també és música. No sé si els nanos a casa ja comencen a donar algun senyal de... No sé, per ara són, és aquella època piquen tambors, com a molt. Sí, tenen una bateria. I toquen una trompeta amb una sola nota, diguem-ne. Sí, o sigui, sí que juguen amb la música i també estan presents al nostre dia a dia, a casa, en un moment d'una xica... Com dius, també treballo junts, no només és música, el meu company en Christoph, sinó que a més treballem junts. Sí, clar, és que és tot, per això deia. Sí, però tal com jo ho visc, jo estic com un 20% pensant en música, tota la resta de la meva vida, ara mateix, no te reservaran en música, perquè sent mare, sí que toquen el tambor, però no sé si ets pare o no, però saps que hi ha moltes, o sigui, hi ha tantes coses a fer amb nens que al final que toquin el timbal, vull dir, es redueix a res, tot el dia estàs pensant en el que menjaran, en el que dormiran, en el que es vestiran, saps, 50.000 coses, i res, i al final la música ara mateix és molt, un petit percentatge que de tant en tant em dono el gust, sento de gaudir, sí. No? I és el hobby també, no? Per de ser la meva professió, és una afició i aleshores de tant en tant tinc aquest moment de poder de gaudir-ho i no és tant el temps en què estic immersa en música, però bueno. Jo ho deia perquè és tot l'entorn i més, jo, per exemple, quan vaig a sopar amics periodistes, els que no són, és que esteu parlant tot el dia de coses de periodistes i tu, clar, la conversa sempre dona voltes pel mateix, pràcticament. Sí, o sigui, tots som músics... Has vist aquest, això que ha fet aquest altre... No m'agrada tant, eh? No? O sigui, no. Vaja. Realment m'interessen moltes altres coses i em pot arribar a carregar a parlar de músics i de música, la veritat. No sé, serà que estic en una altra onda ara, però sí que em distrec i m'ho passo molt bé quan faig coses de música. Sí. Però crec que realment la inspiració i el dia a dia i justament quan estic fent música, o sigui, desconnecto del que realment normalment estic pensant. Estic molt en rol de mare, realment. És això, sí, tinc dos petits i és així. Ja en parlarem ja també de la maternitat. Escolta, jo, com tot i els meus orígens terrassencs, vaig una mica perdut amb això del jazz. Clar, tu, sota quants formats pots actuar? Perquè pots actuar sola, pots cantar, pots tocar la trompeta, pots fer un duo amb la teva germana, pots fer un trio, pots fer un quartet... Sí. O sigui, hi ha mil fórmules. Sí, explica'm allò... perquè ho entenc, això. On si em truca, en vaig. O sigui, saps, moltes vegades és el promotor el que té la idea de dir mira, vull que col·laboris amb una big band perquè t'he vist amb un mix projecte o amb una cançó que m'agrada molt
i, no sé, aleshores em truquen, per exemple, a Japó o a Dinamarca o a diferents països he estat amb big bands locals. Aleshores, sí, a vegades porto jo el repertori o a vegades ells em proposen o es fa pel moment. Sí. I res, m'encanta tocar, per exemple, amb big band. Bueno, ja saps que vinc també del background de la Sant Andreu Jazz Band d'aquí. Hombre, no? I tant. Aleshores, per això molta gent m'associa a la big band i a mi m'encanta. És una cosa molt poderosa musicalment tenir una big band darrere que t'acompanya mentre cantes i toques, i m'encanta. Però, òbviament, com tu dius, després, quan jo faig projectes personalment, sí, moltes vegades he fet quintet, però de vegades doncs, fas això. Ara estic treballant amb un trio que es diu Temblor, i això, depèn del moment, doncs, fas un format. També vaig tocar molt l'any passat a duo amb el Marco Mezquí, de pianista, per exemple. Sí. Bueno, m'encanta el format íntim perquè crec que és molt més despullat i, no sé, la gent percep molta més cosa, jo crec, no? De tu, estàs com més, sí, tot més... Bueno, et dona molta llibertat, també. També, no estàs també sempre fent la... Igual que has tingut molta llibertat, no recordo si és amb el teu penúltim disc autoproduït, el podent controlar tot el procés creatiu. Sí, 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 els dos últims han sigut autoproduïts. Ah, sí, i realment fas tot el que vols i és molt xulo. Però és veritat que a nivell de format i musicalment eren coses molt arranjades, curiosament. Vull dir, a nivell musical sí que, clar, no era una cosa tan despullada i tan petitona com un duet, no? Per exemple, aquest últim, que es diu Febrero, és un gran format amb camerata i tot arranjat per Federico Daneman, que és un gran guitarrista i arranjador de Xile. Sí. I res, doncs és una cosa que l'hem presentat ara per diferents llocs i que més o menys fem un tema més, un tema menys, però està tot arranjat i presentem la mateixa cosa que el disc, no? Sí, amb espais per solos, però, per exemple, quan fas un duet, pots improvisar de la primera nota fins a l'última, saps? És diferent, molt diferent, la sensació. És com una conversa, no? Per exemple, ara, doncs, canvies des de la primera a l'última paraula, en canvi, si estàs amb... L'altre és com estar amb un guió, literalment llegint més música. Has sentit parlar, tu, que has actuat a nombroses de Jazz Cava d'aquí, de Catalunya, podríem mencionar moltes... Has sentit parlar de les llegendàries Jazz Cava abans, on s'hi fumava, on es bevia més encara del que s'hi veu ara... Sí. Aquell clima, aquella, quasi aquella espessor... No sé si te la pots arribar a imaginar, perquè crec que forma part una mica de la cultura del jazz, no, també? Sí, sí, sí. De fet, clar, jo com vaig començar a tocar ja no es feia tot això, però jo he arribat a tocar en llocs on es fumava. Sí? Sí. Ah, doncs pels pèls, Andorra, eh? Andorra, Andorra. Recordo una mena de discoteca que ens van contractar una nit. Sí. I tocàvem allà, un directe de cop, de trio, crec que era, amb el Josep Travell i el Joan Chamorro. Sí. I no sé quina hora, però... Així, més tard, i en aquell lloc s'hi fumava, no sé. I sí que... Bueno, no sé. Estan en aquests contextos és estrany, però, bueno, fa nit. Bueno, és el clima. Sí. Abans parlaves que una big band... Bueno, no sé si ho has dit exactament així, però la big band de Tòquio pot dir, miri, volen que vingui l'Andrea a tocar la trompeta, sí, o a cantar. I que et van cridant dels llocs. Tu has actuat a mig planeta, recentment crec que has estat actuant a Xile, i a Pequín. Sí. I a d'altres punts d'Àsia. Sí. Et queda algun lloc que digui, ostres, aquest és un... que em faria molta, molta, molta il·lusió, sí, que em cridessin d'aquí o anar-hi? Sí, jo sempre he volgut anar a Noruega i no he anat mai. On? A Noruega. Ah, sempre ostres. Ho dic, si algú d'Oslo vol contractar, que em contracti, sí, perquè em fa molta il·lusió, m'agraden els llocs molt freds, sí, i el tema de països nòrdics, no sé, connecto tot molt. La cultura o, no sé, aquesta cosa de la calma, del fred, d'estar dins de casa, de la fusta... M'agrada com tota la, no sé, la idea... Ja t'has sortit la cosa hippie, una mica? La fusta, la jo, cosa nòrdica... Jo hippie molt, però els països nòrdics, sí, van més enllà de lo hippie, no sé, és com una... Jo crec que és com molt, molt, molt civilitzat, sí, que no dic que el hippie no sigui civilitzat, però vull dir que és una cultura, no sé... Jo crec que és la civilització, no? Bueno, com molt, molt ordre i molta calma, molt respecte, molt... Sí, m'agrada molt la idea. I he estat a Finlàndia, a Estònia, a Letònia, a Suècia, a Dinamarca, no sé si algun altre país més nòrdic, i sí, m'encanta. Senyors d'Oslo o senyors de Trondheim, sí, o que sigui, faci la forta de contactar l'Andrea i companyia. Bueno, ara igualment has actuat a espais molt emblemàtics, com el Palau de la Música, on ara hi tornes pel Festival, sí, de Jazz. Sí, el 15 de novembre. Crec que el 15 tens un concert allà. Sí, sí, sí. No sé, Palau, Liceu són dos llocs que tenen alguna cosa que suposo, sí, que fins que no estàs allà damunt de l'escenari no la perceps. Sí, sí, és veritat. És diferent quan vas a veure concerts que quan vas a tocar. I com em va dir el Joan Chamorro, en Joan està moltes vegades al Palau, però diu, sempre hi ha una cosa de nervis quan estàs allà com la primera, sempre, vegada. Eh? Sí, hi ha llocs on te'ls fas casa teva. El Palau... No, el Palau no. No sé, almenys jo
no me'l faig casar meva. Cada vegada, a més, normalment presento... L'espai és molt maco. Clar, és preciós, però per això mateix és com, jo crec que tan majestuós que sempre fa com aquest imposa. Respecte. Sí, ah. I a més que sempre... És massa polit pel jazz, potser, no? polit no, el jazz és polit, també. En no, termes, però... en relació al que volia dir, el jazz acaba d'abans. Sí, no, sí, no deia... sí. Sí, és com poc casolà, no? Estàs sí. Allà en un lloc increïble. I a més és això, sempre vas a presentar alguna cosa nova, vas a presentar com una cosa que també per la música mateixa també t'imposa, perquè és aquesta cosa de veure què passarà, com sortirà i tot. No és una cosa normalment que has fet 50.000 vegades. Sempre anem allà amb algú, amb una aposta especial. Andrea, la gent et coneix molt com a cantant, també saben que toques la trompeta, aquí de cos present la sí. Tenim. Perdó, l'Stradivarius, sí. Que no vol dir que sigui un violí, senyors. També pot ser una trompeta i molts altres instruments, de tot això. Ah, també el saxo. Mm. El que potser no coneix tant la gent és la teva faceta de compositora. I justament ara has composat la banda sonora del Saben Aquel sí. I de fet diria que vas estar nominada als Goya a sí. La banda sonora. Sí. L'experiència que està composada i particularment per una pel·lícula de cinema, com l'has viscuda? No, superbé, superbé, super, superbé. La veritat és que ha sigut un supergust. El David és una persona encantadora, l'Edmond... Tothom parla molt bé d'ell, eh? Sí. Te'n parla David Verdaguer, bueno, tothom... Sí, aquí parles David. De la pel·lícula... Sí, em referia al David Trueba, al David Verdaguer sí. I l'Edmond, que també va ser productor, i la persona que ha sigut com, diguem-ne, el meu contacte per tot això. Mm. No, i bueno, i sempre molt proper tot, o sigui, ens hem vist moltes vegades, cada vegada treballes i gairebé no et trobes, no? Avui en dia, se'ns passa molt, sobretot vivint a Madrid i a Barcelona. Però en el nostre cas hem anat a Madrid, ha vingut a Barcelona moltíssimes vegades i això, i hem tingut ocasió d'intercanviar molt, de... M'agrada molt treballar amb ell, perquè a més m'agrada que ha sigut molt clar, que ha donat directrius molt clares, ha canviat coses, m'ha fet... Crec que m'ha comunicat molt bé el que ell estava buscant i per mi sempre l'objectiu en aquesta feina sí. Ha sigut intentar entendre, no? Entendre què volia el David Trueba i posant-hi la meva pinzellada, òbviament, sí. Però aconseguir, clar, ell, per mi ell té la imatge global de la pel·lícula, i jo només estic encarregant-me de la música, que per mi és que sigui molt important, és una part, no? I, bueno, sempre era molt important per mi entendre el concepte. La música és com l'emoció, la pel·lícula, mm. I aleshores ha d'anar superlligada a l'objectiu. I m'ha agradat molt que el David ha descrit moltes vegades amb molt poques paraules. No m'ha fet e-mails ah, sí? Per dir-me com havia de xapa. Treballar. Moltes vegades em deia tres paraules, no sé, dos paraules, dels canvis, no? O de l'emoció que necessitava en aquella cançó. I m'ha sigut molt efectiu, perquè aleshores et concentres en allò i ho fas, i després sí, no... Sí. A mi crec que ens hem entès superbé entre tots tres i ha sigut molt, molt guai. I amb els actors, clar, i la Carolina i el David ha sigut boníssim, perquè també van gravar amb mi la música i va ser molt bonic. És que és una gran pel·lícula, més. I són molt bons cantants, també. La Carolina sí, fa una feina impressionant, ho fa ella, la pel·lícula, si l'has vista. Ostres. Es canta ella, òbviament, sí, sí. Tu ara estàs, anem per davant, estàs girant Febrero, uh-huh. L'anterior disc, el Loop Hop, Leap Hop... Loop Holes. Això, Loop Holes, que vol dir... Loop Holes, era una frase feta, aviam... Pot voler dir moltes coses, és com... Pot ser un buit legal, sí. És com una zona... Mm. Com una... porta com una zona d'escape, una sortida d'escape. Aquest era com una mica més atrevit, una mica més modern, una mica més experimental. No sé si estàs intentant explorar coses noves. Sí, Lupol es trenca molt amb el que havia fet prèviament. I és una producció amb Stefan Kondert, que és un baixista que viu a Nova York, que sí. És austríac, com el Chris, com la meva parella. Ha sigut una producció de tots tres. Producció austríaca. Sí. I ells estan molt més ficats en aquest món del jazz més fusió amb el hip-hop i amb la música més moderna, més progressiva. I bueno, i aleshores l'objectiu ha sigut que continuï sonant com jo, diguem-ne, però jo tenia moltes ganes de col·laborar amb ells i que tenia aquest context. I ha sigut molt bonic. Sobretot també crec que una de les millors coses amb Loop Holes va ser poder treballar amb el pianista, que és Big Yuki, que és japonès, i amb el Gregory Hutchinson, que és el baterista que va tocar amb nosaltres, que és un mític que ha tocat amb grandíssims trompetistes de la història del jazz. Aleshores, tocar amb ells, per mi va ser una experiència musical que... Mira que he tocat amb molta gent, Sí, efectivament. Però gravar amb ells, no sé, va ser una cosa que no oblidaré mai. Bueno, parlem una miqueta de tu, també, que ja n'hem parlat, però més directament. Abans has deixat anar lo de la crisi dels 30, que ho deia com una broma. Efectivament, estàs acostant-te als 30. Sí.
realment hi ha crisi als 30 o... No sé, m'ho has d'explicar tu, perquè jo encara... Jo, però encara no estic als 30. Vale, no, jo crec que fa temps que la crisi als 30 va passar a ser la crisi als 40 i crec que als 40 ja ha saltat a la dels 50. Ah, vale. I no tinc clar si als 50 ja ha saltat a la dels 60. Però vaja, això t'importa tres pitos, no? Parlant clar. Sí. Bueno, a més, tu, com has mencionat abans, també ets mare. Potser algú es pregunta com pot ser que amb 29 ara, entens, no? Que amb 29 anys tingui dos fills, cosa que només tenen, perdó, les parelles dels futbolistes, aquestes edats. Si t'hi fixes, només ells... Sí, o han de ser molt hippie o de l'Opus Dei. Com que has de ser o molt hippie o de l'Opus Dei. Ah, bueno, no, de l'Opus no fas gaire, hippie ja t'ho he dit abans. Sí, no sé. Bueno, potser és que en tens dos ja, perquè en vols tenir set. T'estàs informant. Aquí se sap tot, eh? Sí, sí. Home, clar, si n'has fet dos abans dels 30, en pots fer tres més abans dels 40, ja en portem cinc... No, haig d'anar més ràpid, si no... Sí, n'has de fer quatre a la dècada dels... Hòstia... De fer tots, ja, abans dels 40. No, però aquesta idea dels set fills suposo que ja te l'has tret del cap, però... Bueno, no, no pensis... O sigui, no ens hem plantat amb el segon? No, segur que en tindrem un altre, però no sé quan. Ja ho sap el pare de la criatura, l'Ostria, que has mencionat? Sí, s'intenta escapar, però ja veurem. Confirma la tesi del hippisme que un es diu cel. Sí. Que ja, això, un és cel... Aquestes coses... Bueno, o de l'Opus Dei, no. Eh? O del cristianisme, no. No, la veritat és que no soc religiós. I... Però, bueno, també es podria relacionar. Ja, clar, no se m'havia acudit aquesta connexió. No, doncs hi ha gent que me la fa. Si fossis així, li diries Maria o Maria Assumpció. Maria, el meu fill, o Immaculada. Un home, sí, però no és cel. Doncs és un nen. A més... Ah, però és un nen, a més, clar, que burro. Sí. Doncs Jesús, li havies posat Jesús. No li havies posat cel. És que no ho heu existit, Sant Cel no existeix. No, és veritat. I el segon es diu Baldi, o sigui, que encara menys. Clar, que això és un nom austríac o alguna cosa que ha de tenir ara amb el pare. Sí, el següent toca tu posar el nom, eh? Sí, serà més català. O potser és que en vols tenir set per ser més donant de llet materna. Sí, també. Clar, perquè per donar llet materna has d'estar en època de lactància. Sí, com més fills, més costa també donar llet. Perquè a mi m'encantaria donar-ne més. I des d'aquí faig una crida perquè es necessita molt la llet materna. I crec que no hi ha res més bonic que poder tenir aquesta sensació. És molt maco. Sí, perquè quan ets mare, o sigui, almenys parlo per mi, però crec que és bastant generalitzat. Falta temps per una mateixa i sempre sents que no arribes, no? Sobretot si a més de ser mare treballes, no? Que no tothom, però si a més... Quan et dic que és una altra cosa, a vegades sembla que faltis a tot arreu. Aleshores, donar llet és una cosa que sempre queda com a molt darrere, molt secundari, però tenir la sensació de poder estar ajudant a sobreviure, no? Al final. I una cosa que no es pot comprar, més a més. Per això, és que només, o sigui, això, només nosaltres ho podem ajudar. I hi ha nens, això, que estan sobrevisquent i depenent dels donants, de les donants de la llet materna. I, bueno, es fa el que es pot. Costa molt, però m'encantaria poder aportar més, sí. Per això, n'has de fer set, per tant. Clar, parlar de conciliació en el teu cas, jo crec que tinc la impressió que tu has dit patada pa'lante, has anat a tocar embarassada, t'has endut... L'altre dia hi havia una història teva, crec que a Hongria, amb un dels teus fills, sí. A Waldi, diria, sí. Hi ha algú que ajudava per allà, evidentment. La mare. Té mare, bueno. Sí. Però aquí has tirat pel dret, en aquest sentit, no? De dir, escolta, jo soc mare, perfecte, però seguiré fent tot el que estava fent. Això no es pot triar, perquè a vegades tens embarassos molt bons que et permeten continuar, o a vegades s'hauria hagut de cancel·lar... No? Si hagués tingut un embaràs que no m'ho hagués pogut permetre, doncs no hagués tingut més remei, però he tingut la fortuna de tenir-los amb salut i després també de tenir postparts també, doncs, per sort, superbons i estar còmode. Aleshores sí que he sigut més o menys previsora de preveure un mes abans i després del part. Sí. Completament pare, però és que sóc autònoma, no? També quan vol, també, això, clar, no... Sí, també, a part d'això, però... No sé, primera, que treballo del que m'agrada, i segona, que això, sent autònom, doncs, fas una miqueta com pots i com vols, i sí, t'ho pots fer molt a vida, això és el bo. I l'altre és també que si per alguna circumstància hagués hagut de posposar coses que també m'ha passat, doncs es comprèn, perquè és un tema prou, no sé, transcendental, no? O sigui, tens un fill. Escolta, i el tema de... La gestió de la fama, i més que tu fa molts anys que ja has hagut de conviure i de la projecció pública i de tot això, la manera màgica de combatre-ho és amb la frase Andrea, el centro, adentro? Això què ho ha dit? El chamorro. Ah, no ho sé. El chamorro, segurament. Què és aquesta frase? Sí, el Joan m'ho deia molt al principi. Sí. Bueno, sembla que et deia Andruki. Andruki, o Cherokee. Només t'ho diu ell o t'ho diu més ell, Andruki? Poca gent, però... Poca gent, no cal saber en qui t'ho diu. El Joan em deia molt Cherokee. Sí? Sí, també era un nickname. I aquesta frase ajudava?
No sé, si m'ajudava. Jo crec que el fet de tenir sempre la família molt a prop i molt present en el, tot el procés... Vol dir tocar de peus a terra. Sí, perquè al final estàs envoltat de la mateixa gent i sempre, saps? Sempre està tot amb la meva família. I amb el Joan, que ha sigut com part de la meva família, no només el Joan, sinó el Josep, l'Esteve i l'Ignasi, que han sigut els altres membres del Quintet. I clar, des de bon principi fins als següents més de 10 anys, no sé si 13 anys o així. Aleshores, sí, estava envoltada de la mateixa gent i en cap moment estar per ahí més desperdigada. Realment ha sigut, crec que, essencial per sentir-me molt bé. Si busquem el teu club de fans, el millor club de fans és el Cafè Colòmbia. Sí, segurament. I el president seria l'Albert? L'Albert. Molt bé. Hi ha tot d'elements teus per anar posats. Sí, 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 sí. Bueno, i haurem d'anar un dia a treure el cap. Com a fun fact, com a anècdota, jo he viscut a dalt del Colòmbia. Allà a sobre? Sí. Ah, quan em vaig independitzar... Tu ets santandereuenca, evidentment. Sí, ja em vaig independitzar allà sobre el Colòmbia. Al sostre vivia jo. És cert que quan graves tens tendència a gravar a la foscor, amb els llums apagats? Com ho saps tantes coses? Eh? Com saps tantes coses? Bueno, perquè soc periodista, em dedico a investigar les coses, jo. Bueno, però és periodista més allà, del normal, bueno, perquè... Aquí estem investigant, tenim serveis secrets per tot arreu. Sí, sí. Bueno, no és, a veure, no és una informació... no, estem però, a les fosques gravar, però no? Però estava fosques... pensant. Altres coses. Quina altra persona ho he dit? Dic, sí, jo crec que encara no ho havia dit a cap entrevista. No m'ho ha dit el Chamorro, ja t'ho dic ara. No t'ho ha dit el Chamorro? No m'ho ha dit el Chamorro. T'ho ha dit l'Estudi Medusa, que vaig estar gravant la setmana passada amb un... No ho sé. Un grup secret que no es pot... Un grup secret, un disc de 20 anys? Una, sí, una cançó. Podria ser, podria ser. Un sant d'andreuenc il·lustre. Sí, sí, exacte. Sí, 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 ja hem dit molta informació, eh? Bueno, bueno, noia, venim preparats. Vale, vale. Bueno, i llavors això, què és aquesta sí. història de gravar les fosques? Què ho causa? Això sí que des del ara, principi... Ara diguem allò, d'experiència sensorial, perquè sóc hippie, tot això... perquè sóc hippie. No sé, no, han de fer un món millor... La veritat és que el Pep Roig, que és qui sí. ha gravat amb mi... El coneixes, el Pep sí. Roig de Terrassa? Sí. Els estudis Temps Record? Ah, sí, jo diria que... Terrassa. Sí, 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 però... Maria l'Auxiliadora, sí. Carrer Maria l'Auxiliadora. Número, no me'n recordo, però sí, allà he gravat molts discos des del principi. I el Pep, clar, doncs, són moltes hores que passes junts. Sí. Recordo el primer disc que vam fer, que ens quedàvem nits a dormir al sofà, mesclar, no sé què, treballar molt. Ara els discos els fem així una mica més ràpid, però en aquell moment, el primer disc, no sé quant de temps us vam estar escoltant, repetint, o sigui, recordant, regravant coses i com fent tot el detall. I el Pep és superdivertit i supercarinyós i ens vam fer molt amics. I ell doncs, va ser, crec que, la primera persona que em va dir, mira, com que ja que estàvem tantes hores, em va dir, si vols baixo la llum, no sé què, no? Ajudarà. Et cuiden, sí. Crea el clima. I, sí, i ell té una llum verda, a més, al seu estudi. Mira, com les teves ulleres, així, igual, així, vaja. Com neon, així. Molt xula. I va ser, sí, i, bueno, crec que també, i em va mal acostumar. I ara, pues, sí, normalment baixo la llum, i així també, saps què passa? Que si ballo així, pues, tinc la sensació que ningú em veu, i m'agrada. Ara serà vergonyosa, la noia. Escolta, parlem del tram, clar, estem aquí, sí. en aquest marc incomparable. Ets molt o poc usuària, digue'm la veritat, eh? Del cara... tram? No. Jo abans, quan estudiava l'ESMUC, encara l'agafava a vegades, perquè està allà sí. mateix, a Glòries. Sí. Però la veritat és que no. Jo visc a Sant Andreu i no hi ha tram i no l'agafo. Bueno, si vols demanem que facin una línia que passi per Sant Andreu. Va, sí, ja que estem, demanem. T'agradaria que sonés música, el tram? No. Sisplau. Tu no ho deus tenir present, però va haver una època que va haver una presidenta de Renfe, que va arreglar bastant els trens i va posar música clàssica als trens, aquella època. Bueno, si és clàssica... Sí, sí, era música clàssica. Estaria bé. Clar. Ah, per tant, has fet aquest volent dir... No, perquè... Estic farta d'anar a restaurants, a botigues, sí. a bars... Bueno, bars és normal, si és un bar musical. No, no, però no, sentir mira, el xico-xico tota l'estona. Abans d'ahir vaig estar... vam anar a sopar a un castell molt bonic a Àustria, o sigui, on és el poble del meu company, a sí. Volksberg, allà al sud. Sí. És que era l'aniversari del meu fill i sí. vam anar a sopar a un castell superxulo, no? Sí. I amb tot el glamour que comporta un lloc així superbonic i tot. Hi havia com música així electrotecno... Que és... Vas igual, encara que fos un chill-out suau, però toca no cal allà. No cal. A vegades que estàs davant d'un paisatge enmig d'una muntanya... Tot és preciós, la il·luminació, i vaig veure cuidada, tot, el menjar exquisit, tot, no? I de cop la música superdescuidat, pel meu gust, no? Com que no conec... O sigui, et treia del lloc, no sé, no era harmoniós. Aleshores, aquí, què podria passar si fiquéssim música? Que perill, aquí no música seria. Sí, aleshores, sí. prefereixo bueno, que no hi hagi música. Jazz? Estaria bé que posessin jazz. Sí, si fos jazz o clàssic. Senyors del tram, o jazz o Andrea Motis, no és top. No, tens no una discografia tan àmplia que... Gent bona. Però, en tot cas, ets bastant de transport públic i potser de bicicleta. Sí, això sí. Ja, aquí soc hippie. Veus? Ja m'ho has comprat, eh? Ser hippie. Ja estem acabant. Un toc d'actualitat o de qüestió contemporània. Abans has mencionat la teva parella austríaca. Està clar que ets del capítol de Fem un món millor, diguem-ne. Sí o no? Què vol dir això?
No, home, hippie, tens una consciència ecològica, una consciència social, una consciència feminista, de redistribució de riquesa... T'he estat investigant, per tant, això és sabut i, si no, queda dit. Clar, per exemple, es parla molt de l'ascens de l'ultradreta. Ara, hòstia, dius que el teu company austríac, justament fa unes setmanes va haver-hi eleccions allà, no sé quin grau, no cal anar tan poc tan lluny, vull dir, aquí ho estem veient, hi ha l'ensa catalana, hi ha mil coses... Com et preocupa tota aquesta mena de regressió, involució, també qüestions de drets de les dones que està produint? Estàs molt amoïnada amb això? Tu que estàs portant gent al món, que tens una responsabilitat. Sí, no, crec que preocupa pel moment, però tinc la sensació, en general, sempre tot va i ve, no és com un boomerang, sempre és així, no? Sembla mentida. Sí, potser sí. Aleshores, ara jo... Simplement estem en aquest moment, o sigui, la línia no és així ascendent recta, no val la pena que sempre hi hagi l'angoixa, ara veu, ara sí, sí, no val la pena. Estem ara en aquest moment de dreta i gairebé ultradreta passa, tot passarà, o sigui, passa. I a més, sempre la tendència cap a on va, no? O sigui, sempre els drets, hem anat guanyant drets i la tendència sempre ha anat a que sempre hi ha aquesta regressió per por o pel que sigui, i després tornem a guanyar terreny i guanyant amb escreix. Per tant, no ets especialment pessimista. No. És el to hippie, aquest, també. Escolta, estem arribant a la nostra estació. No hem tocat la trompeta. No. Teòricament deu estar prohibit tocar la trompeta, però com que ja estem al final... Jo no sé tocar la trompeta. Com que estem al final... No, jo no vull fer això. Un dia s'ha de començar. Vols que intenti jo? Sí. Bueno, anava a dir-te, et deixo triar entre explicar un acudit de jazz, de músics de jazz, o... Hi ha alguna, eh? Va, explica. Sí, no, és que sí, el que passa és que el segon... Ara falta que me'n recordi exactament com anava. Quina és la diferència entre un músic de jazz i un músic de rock? Ah, vale. Que un músic de jazz toca molts acords per quatre persones i un músic de rock toca quatre acords per moltíssimes persones. I en guardo aquell del taxi, també, eh? Oh, com has deixat el taxi? Són els músics. Perquè... Espera, m'ha explicat, ara que l'hem llançat. Vale. Què li diu? Bueno, no, perquè no el puc fer. Què li diu un músic de rock o un músic de jazz? A l'aeropuerto. Exacte. Va, vaig a tocar la trompeta i després el toques tu. Vale, va. Bueno, però jo les... Bueno, no sé què ets a fer. Ja està, ja està. Així sona? Has de fer així. Com si fos un pedorreta. No, no, així. No, així. Així? No, no, has de fer amb la veu. Has de fer vibrar el llavi. No, fes un pet amb la boca, un petarró, així. No. No sonava, oi? No ha sonat. Més fort. Més fort, hòstia. Però ha de vibrar el llavi. És que estàs parlant, estàs cantant tu. Estàs fent... Bueno, noia, no hi ha... Fes així, primer. Sense parlar. No, així, vibrar el llavi. Això has de fer. Això. No me'n sortiré, eh? Aviam. Ara! Molt bé, ja em torno a intentar-ho? No. Ara tu. No tens mania? Bueno, no sé. No passa res. Ja hem passat tots el Covid i tu t'has enfredat. Abans que ens fotin fora. Mica més. Quina meravella. I qui vulgui veure més, que se'n vagi al Palau de la Música, el dia 15 de novembre. De novembre, sí. Molt bé, Andrea, encantats. Ja hem arribat, per tant... Aquí vaig estudiar jo, a l'ESMUC. Ah, a l'ESMUC, clar, que està aquí al costat de Déu. Bueno, i al Sant Andreu, taller ja es va, o com es digui. Sí, també, taller de músics. Encantat d'haver estat aquí. I que vagi molt bé. Ens veiem d'aquí tres fills. Vale. Molt bé.